Hola, soc la Laia Blanc Bronzó, una alumna de segon de batxillerat de l'Escola Badona Girona i avui us parlaré sobre el meu treball de recerca que tracta d'una de les millors canteres del bàsquet a nivell europeu, la del Joventut de Badalona. En el meu treball hi ha diversos apartats. El primer de tot és la història del club, el qual considero que és molt important per poder entendre el meu treball, seguit també del significat de la cantera, ja que és un terme que no s'utilitza diàriament i és necessari per comprendre el treball. Una cantera esportiva és la transmissió de valors i de formació a aquelles persones que s'acosten a un esport. En aquest cas seria el bàsquet. A part d'aquests apartats, també n'hi ha d'altres, com per exemple la ciutat de Badalona, la qual ens parla que la FIBA va declarar-la la ciutat del bàsquet europeu, juntament amb l'apartat de la filosofia i els valors del club, o per exemple de la cantera, el qual és el més ampli de tots. Dins de l'apartat de la cantera tenim diferents aspectes a tractar. Tenim, per exemple, el bàsquet base, que bàsicament és on parlem dels diferents equips que hi ha al club, per exemple, el masculí, el femení, l'equip d'èlit, els més escoleta, etc. També parlem dels aspectes acadèmics, ja que el club dona la mateixa importància a l'educació que a l'esport. I finalment també parlem de les beques per tots aquells jugadors que siguin estrangers o que tinguin certes dificultats per accedir a les instal·lacions d'entrenament. Per tal de comprovar la meva hipòtesi inicial, vaig fer un apartat al qual vaig parlar de diferents jugadors actuals o històrics que van formar-se a la cantera del Joventut i que van arribar o han arribat a grans competicions i grans equips, ja sigui la NBA o la ACB. Juntament també va haver un altre apartat al qual vaig tractar sobre un jugador actual del primer equip de la penya, que és Joel Parra, el qual tirava amb la mà dreta. I Pau del Tio li va proposar un canvi i tirar amb la mà esquerra, amb la qual cosa va fer que les seves estadístiques de tir milloressin notablement. Això va ser un fet el qual em va permetre comprovar que els canvis o millores que proposen els jugadors els fan millorar tant com a persones com a jugadors de bàsquet. Ja per acabar, m'agradaria parlar de la part pràctica del meu treball, la qual està dividida en dues parts. Tenim, uns anàlisis i llavors també unes entrevistes. Vaig fer un total de 5 entrevistes. La primera va ser a diferents socis del club, els quals parlaven que estaven molt contents del club, que els donava molt d'orgull el fet que el Joventut de Badalona se'l conegués com a un club amb una de les millors canteres, etc. Una altra entrevista va ser una coordinadora d'un club de bàsquet, en la qual vaig poder veure la feina i el treball o el sacrifici que hi ha darrere d'un club esportiu. També vaig entrevistar un segon exentrenador del primer equip de la penya, al qual vaig poder veure el treball i la visió que tenia el club i també com eren els entrenaments quan incorporaven a nous jugadors de la cantera. I ja per acabar vaig acabar entrevistant a un jugador actual de la cantera del Joventut, el qual em va permetre veure la visió d'una persona que està a l'interior de la cantera, la qual cosa va parlar d'entrenadors, entrenaments, de l'escola, etc. La segona part està formada per diversos anàlisis, els quals vaig voler comprovar si el fet de tenir cantera donava lloc a premis, trofeus, etc. Sí que és cert que no sempre donava lloc a aquests resultats, però el fet de tenir cantera i demostrar aquesta filosofia i valors a tota la gent que li agrada el bàsquet a nivell europeu i a nivell mundial ja n'és més que suficient pel club i pels seus seguidors.